Hola, bona nit. Aquí l'Albert Bonet. Avui comencem aquesta nova secció del Trencamites, en la qual en cada programa intentarem trencar un d'aquells mítics mites dels quals tots hem sentit parlar quan érem petits. És cert que si ens orinem a la piscina, l'aigua del voltant es torna de color vermell? O pel contrari, és una llegenda urbana i no és cert? Avui ho descobrirem. Sí, bé, doncs ens trobem aquí amb el senyor Ferrer, que és professor de Ferrer Industries, aquí en el seu laboratori. Senyor Ferrer, bon dia. Digue'm. Jo li volia preguntar, quin producte químic ha de portar l'aigua de la piscina per si ens orinem que es torni de color? Sí, allò de la piscina. Això ho he sentit tota la vida, ho he sentit. De fet, la meva àvia, el Salsia, em portava allà a les piscines de Sant Jordi, sap? Allà al barri de les Corts, perquè jo tota la vida he viscut en aquell barri, tota la vida. I llavors... Senyor Ferrer. Que esteu a la tele. Sí. Hola. Parlàvem de l'aigua de la piscina. Això que em deia. Mira, per aconseguir això que em diu, això que es torni vermell, necessitem una mica de petriumacronat de ferro, i una mica d'aigua i, sobretot, el més important, pissum, una mica de pissum d'aquell que et vaig demanar, el portes aquí? Sí, senyor Ferrer, sí. El porto. D'aquell de ben porto aquí. Sí. Ben concentrat, sí. Perfecte, aquest. Doncs amb aquest petri... No, això és el pissum. Vine, anem... I el petriumacronat, on està el petriumacronat? Aquí, mira, necessitem una mica de petriumacronat de ferro, amb una mica d'aigua, el vostre pissum, i si el posem aquí, es tornarà vermell, en teoria. Provi, vostè mateix. Gràcies, senyor Ferrer, gràcies. Posarem aquí i perfecte. Ja ho veuràs, Posi. Quan m'hi poso? Posi. Quantes gotes? Posi, una miqueta, posi... Quantes gotes m'hi poso? Posi tot, ja ho veurà. Això mateix, veu que bé? Molt bé. Miri, perfecte. S'ha tornat de color vermell. Ja està, veu que bé? Ja el tenim aquí. Si això té la piscina i ens hi pixem, és tornada de color? Exacte, perquè si va a la piscina, jo, de fet, anava a la piscina de Sant Jordi amb la meva àvia, allà al barri de les Corts. Gràcies, senyor Ferrer, gràcies. Acabem de veure el que pot ser l'artífex del nostre mític mite, l'altetropetrimarcrubini... Acabem de comprovar què li pot passar a la piscina. Avui i aquí demostrarem si això és cert o, pel contrari, és un mite. Si es demostra fals, serà un gran pas per la societat, però un petit pas per l'home. O un gran pas per... I ho farem davant notari. Per què no sigui dit? Bé, comencem. Vaig a posar-me al banyador. Bé, no és que no sàpiga nedar, és que... Bé, de petit vaig... Però ja fa molts anys i... Mama, no... Bé, em sento més segur així. Vaig entrar a la piscina. Entraré a la piscina. Vaig a baixar per les escales. I ara No puc. Talla. Bé, ara sí, procedim a desmitificar aquest mite. Ja tenim la piscina de plàstic. És que l'altra era massa fonda i bé, l'angle de càmera no era bo per... Bé, l'hem omplert aquesta piscina amb aigua de la piscina olímpica de Barcelona, certificat davant notari. Sí. Certificat. Així que n'hi vaig a posar i llavors em concentraré per procedir a orinar. Servi. Ai. Sí, jo, Asensio González, certifico que s'ha pixat. Sí, ho hem aconseguit! El notari ho ha certificat, l'aigua no s'ha tornat vermella, hem aconseguit trencar aquest mite. Així que tranquils, ja us hi podeu pixar a les piscines, que no es torna vermella l'aigua. Maria, Javi, sí, he aconseguit trencar el meu primer mite. I la setmana que ve, menjar pell de pollastre fa els pits grossos. Aquí, Albert Bonet, la impura realitat, la piscina de plàstic.